La faula va, la faula ve, i dels 40 sèniors, en Joaquim Carbó, ja us explicaré. En Joaquim Carbó va néixer al 1932 a un petit poblet, Caldes de Maravella, i allà, com jo, era una mica cabra boja, pujava als arbres, baixava, feia tombarelles. Però aviat va esclatar la guerra i el seu pare se'l van endur a un camp de presoners. Ells, tota la família, es va reunir després de la guerra a Barcelona, on va créixer. Tenia una mestra que el va ensenyar a escriure històries i una veïna que li deixava la seva biblioteca perquè descobrís altres mons, altres vides. El Joaquim Carbó va créixer i va tenir una sèria feina davant d'una oficina, però a la tarda podia inventar-se un grapat d'històries. Allà va aparèixer la casa sota la sorra i potser també la colla dels 10. I després, a la tarda, va aparèixer en Rovelló. I les primeres 5 històries que van ser publicades després de 23 anys de no haver-se publicat absolutament res en català dins d'una de les revistes més guapes que hi ha aquí a Catalunya, El Cavall Fort. Mireu, en Joaquim Carbó segueix explicant històries pels més grans, pels més petits. Si el trobeu pel carrer, li doneu les gràcies per tornar el català a casa nostra i fer-lo útil, diari, la llengua amb la que ens vestim. Gràcies, Joaquim.